l'Associació Colombiana, la Eslava Oriental, la Romanesa i la Búlgara també han participat d'alguna edició del Mercat Romà. Però la Unió de la Comunitat Generalesa, des de la seva fundació, ha participat en totes les edicions de la festa com a seguici de la meva reina. Els fills, quins nois més ben plantats que tinc. Gràcies, guapos. Demà us espero al meu seguici, eh? Ai, sort que han pujat a l'escenari. Envoltada de tants romans, ja em començava a posar nerviosa. Ara em sento molt més ben acompanyada. No passo per les portes, ja ho veig. Sí, home, sí.